Amb Maricel la connexió ve de fa uns anyets ja, perquè la meva primera vegada fent Maricel va ser el 2004 i han passat ja 20 anys, ho vaig repetir després el 2014 i ara, per celebrar el 50, doncs també repeteixo i torno a fer de Don Carles i estic supercontent d'estar un altre cop aquí i haver repetit 3 cops el Maricel. Doncs, sincerament, jo de petit, quan estava a segon d'ESO, vaig fer una obra de teatre que es deia De Goll de Gom. I en aquell moment no sabia què era, però vam fer com un repertori de moltes obres i clar, vam fer Maricel i vam muntar un barco, jo em vaig pujar dalt de tot i va ser com molt impressionant. És un musical que m'ha anat seguint durant tota la vida perquè tinc 50 anys i clar, més o menys quan va sortir Maricel jo era petit, en els centres amateurs i així doncs vaig fer coses de Maricel. Fa molts anys, quan era molt petita, per casa rondava una cinta de caset i hi havia una cançó que m'agradava moltíssim, que era El Perquè Plorat, i amb la meva germana la cantàvem, fèiem el duo Blanca Said, amb 10-11 anys, més o menys. Doncs la meva connexió amb Maricel és el 2014, quan vaig venir a veure la funció, no l'havia vist mai, no coneixia el musical i vaig quedar superimpressionada en veure el vaixell, que és el protagonista d'aquesta funció, i des d'aleshores ha format part de la meva vida. La meva connexió amb Maricel va començar quan jo tenia 5 o 6 anys, quan els meus pares, cada cop que agafàvem el cotxe per fer un trajecte llarg, ens posaven a mi i a la meva germana el disc de l'original de Maricel, amb l'Àngels Boñalons i el Carlos Gramaje, i a partir d'allà doncs, ja em vaig enamorar de totes les cançons i no deixàvem de sentir-les, i després ja el 2014 el vaig poder veure per fi en directe i allà ja em vaig acabar d'enamorar del musical sencer i de la seva posada en escena. Jo vaig anar a veure Maricel el 2004 amb tota la meva família i crec que és bastant típic, no? Però no falta dir-ho que va ser un impacte bastant fort a la meva vida. La meva connexió ha sigut com que jo soc de València, Maricel és un dels referents que sempre estan ahí a nivell nacional del teatre musical i que quan estàs estudiant sempre està present.